15 anys, el 1985, un grup de noies mataronines van decidir crear la colla de Diableses. Els motius van ser el desig de festa i el delit pel foc. Després d'aquests 15 anys, la colla manté un estat de salut envejable. Tenim amb nosaltres avui a dues de les protagonistes d'aquesta colla, Helena Crosas, diablesa des de fa 15 anys, i a Núria Rubí, cap de colla. Què podríem preguntar? Per començar, el fet de crear una colla d'aquest tipus responia a la voluntat de seguir amb algun tipus de tradició que hi hagués hagut en el passat a Mataró? Bé, el que és tradició al foc a Mataró, des de feia uns quants anys hi havia la colla de la Momerota, en aquell moment era només la gran, i de Diables no hi havia cap precedent. Llavors va ser la unió d'un grup de noies. Com se'ls va ocorrir la idea de crear aquest grup? Això va sortir d'un grup de noies que volien participar en l'àmbit festiu de la ciutat i volien fer portant foc. Doncs què millor que crear una colla de diableses. Alguna de vosaltres havia fet, o de vosaltres o de les que integren la colla de diableses, alguna altra cosa, alguna activitat semblant o alguna altra colla d'altres ciutats? En el moment de l'estrena no, fa 15 anys enrere no era massa conegut. Ara sí hi ha gent de la colla que participa en altres colles també. Només noies? Només noies, per què? Això sí. A què respon aquesta? Ens hem plantejat moltes vegades. La idea inicial era només noies, perquè en el panorama de 15 anys enrere ja hi havia prou participació masculina i no hi havia manera potser d'ampliar de cara a les dones el tema. Ara amb els anys ens ho hem anat plantejant perquè esclar ens n'adonem que batem l'entrada als nois de Mataró que volen ser diables. Però esclar, estem dividides, cadascú, jo mateixa penso que ostres, 15 anys de tradició ja, la tradició es va fent, però costaria ara trencar... Malgrat tot també hi ha nois, són els tabalers, no? Però en quina funció tenen aquests nois? El grup de tabalers a nivell de lo que és la colla de diableses està molt clar que diableses i tabalers funcionen allà on hi ha el foc tots dos alhora, però el grup de tabalers és un grup bastant independent i estem organitzats independentment l'un de l'altre, tot i que el que és a nivell d'espectacle funcionem alhora. Un sense l'altre no podria funcionar? Nosaltres sense ells no funcionem mai, o sigui, perquè és allà on hi ha el foc venen ells amb la seva música i ells són una gent que funcionen molt així d'imprevist fora de lo que és diableses i alguna vegada han fet alguna cosa. L'acte on les diableses es prenen el major protagonista a la festa major és el correfoc. Quins ingredients ha de tenir un correfoc perquè sigui un èxit total? Jo crec que la música, el foc principalment, la música i el públic. Es necessita algun tipus d'entrenament per ser diablesa, per entrar dins de la colla? Requisits, cal que es tingui 18 anys, que se sigui major d'edat. I entrenament, les diableses que entren noves, abans de sortir a un correfoc se'ls hi explica ben bé com va la pirotècnia, fan proves a porta tancada, per dir-ho així, però no és complicat, no és perillós. Però feu molts assajos abans d'entrar al correfoc? Alguns, ni molts ni pocs. I ja has dit que no hi ha cap tipus de selecció, simplement ser noia, ser major de 18 anys, o sigui que tothom qui vulgui en principi pot prendre part. Sí, però s'ha de tenir molt clar que toques foc, que jugues amb foc, per tant t'ha d'agradar el foc. Si potser vist des de fora és una cosa, portar el foc a sobre és una altra. La diablesa, quan està sobretot a l'escapada, que és el correfoc gros, pensa que és la diablesa amb el seu cos qui empara tota la gent. No tens cap figura, cap estructura que et protegeixi, sinó que és tu que reps les empentes, has de controlar el teu foc i el que s'ha de fer és saber donar joc, saltar, córrer. I heu de saber controlar, suposo, també una mica la gent, no? Perquè a la nit del correfoc s'esvera molt i potser també fins i tot molesta a vegades la feina de les diableses. Bé, el que hem vist durant els anys que hem pogut anar fent l'escapada és que la gent el que vol és jugar amb tu i amb el foc. Llavors hi ha algú que es despista i no segueix el caire festiu de l'escapada, però generalment la sort és que podem disfrutar perquè la gent està de festa i vol foc i nosaltres que som l'element que el portem doncs entrem dins del joc. Quina quantitat de diableses hi ha ara mateix a la colla? Una trentena són. Ha de ser un número concret o podria ser més? A veure, hem sigut més, hem sigut menys, aquest any som exactament 33 i treballem. Durant els 15 anys sempre heu tingut bona salut?
No hi ha hagut mai problemes així grossos? Com a totes les colles hi ha problemes que se solucionen i molts bons moments, això sí. I ara, 15 anys, qui ho diria, estem molt bé, gràcies a Déu. Ara mateix l'estat és bonic. Molt bo, molt bo. Hi ha molta alegria aquest any amb això de la celebració dels 15 anys. Sembla que el correfoc cada vegada pren més protagonisme a les Santes i si el correfoc pren més protagonisme a les Diableses encara més. Sí, penso que és un acte, penso que deu ser la nit més multitudinària, per la conjunció dels 3 actes, la nit boja, el desvetllament, l'escapada i la ruixada, i en concret l'escapada és que pot aplegar tots els públics, des dels més menuts que poden anar amb el drac, els que volen més canya davant amb diableses, els que volen les embestides de la Momerota, n'hi ha per tots els gustos. Una de les peculiaritats de la colla de les Diableses són els vestits creats per la Nefer, que em sembla el 1985 es van posar... Primer hi va haver un primer model que anava molt femenines, no? Amb mitges, espardenyes, un vestit tot així cenyit. No va ser pràctic, sempre jugant amb tons de foscos i vermells i grocs, i llavors es va canviar el model, que és el model actual que portem en aquests moments, amb capa... Quines característiques té a nivell funcional i de disseny? A nivell funcional anem amb pantalons, que això és molt còmode, anem amb sabates tancades cordades amb cordons, també bastant còmode, una casaca, llavors la capa, no? Que per protecció va molt bé, sobretot pel sistema que portem nosaltres de foc, que anem amb una saca individual cadascú, ens fa de protecció per nosaltres mateixes i per la pirotècnia que portem a sobre. I a nivell de disseny, quines són les característiques del vestit? Doncs els colors és negre i vermell, els pantalons vermells. Simbologia, em refereixo. Sí, llavors està tot guarnit amb elements de la nit, tenim un parell de llunes aquí davant a la part de la capa i tot el que és la capa guarnida amb dragons i símbols així. Ara em sembla que queda algun acte abans d'acabar la festa major on també hi participareu. Quin és? L'anem a tancar. És demà, surt d'un 7:15 de davant de l'Ajuntament i és l'acte on tothom pot provar les figures de la ciutat. Entre nosaltres som les diableses, per tant, els nens poden agafar la massa de la diablesa, tirar foc, posar-se la capa... Com funciona els nens això, o la gent gran. Expliquem una mica com funciona la massa. Doncs, la tenim de fusta, actualment és un pal llarg que a dalt té una varilla d'alumini on posem nosaltres la carretilla, la fixem amb pinça i llavors s'encén. La carretilla és el petard que més fem servir, però portem altra pirotècnia, que la part de dalt de la massa té un element on també la podem fixar i amunt i avall la massa. Doncs molt bé, moltes gràcies per haver estat en aquest especial Santes i esperem seguir gaudint de les Diableses durant molts més anys. Gràcies. Gràcies.